Petit conte de Sant Jordi, o no tan petit. Els Super Sant Jordis i les Super Sant Jordines contra el coronavirus. El coronavirus Covid-19 va aparèixer per la Terra fa unes quantes setmanes. Hola Terra, ja sóc aquí. Per culpa seva pots trobar-te malament, tenir tos, o tenir mal de cap, o molta febre, o molt dolor muscular. Què podríem fer per derrotar-lo? Ens protegirem i ens quedarem a casa. I ens rentarem bé les mans. I ens protegirem amb guants i mascaretes. Són les millors armes per lluitar contra ell. Quedar-se a casa, rentar-se les mans, guants i mascaretes. I a més contem amb la gran col·laboració de els Super Sant Jordis i les Super Sant Jordines. Entre tots els podrem vèncer. I no oblidis de rentar-te les mans. Aviat tornarem a la normalitat. Ho aconseguirem. Feliç Diada de Sant Jordi.